fa més ràpid. Hem calculat que durant 24 hores podem emplenar la plaça, amb els torns que tenim i la gent que som, val? Fent torns, val? I més o menys surt a uns 100 plats l'hora, el que podem arribar a fer, i a partir d'aquí sí, tenim més o menys, calculem que podem emplenar la plaça de plats. Més o menys pels càlculs que hem fet, uns 2.400-2.500 plats. Més o menys hi ha unes 4 tones de fang. Encara no ha arribat. Ha de venir en breu. Ha de venir ja mateix. Terrissers i terrisseres som uns 12, o sigui, gent que encara treballa i que utilitza el torn com a sistema de producció. I després ha vingut molts altres ceramistes de tot el país pràcticament a fotre un cop de mà, i després també hi ha gent que diuen que no té coneixement de ceràmica, que també ens està ajudant. Molta gent de la Bisbal. Les peces que hi ha diferents són terrissers que ja han deixat la feina, i allà aquí podem veure en tots els plats, que són tot plats, menys algunes de les peces que seran diferents, que són gent que vindrà a fer una peça però que fa anys que ha deixat l'ofici, o fa anys o fa pocs mesos, però vull dir, i per aquí va la cosa. L'objectiu és rendre un homenatge a tots els terrissers i terrisseres de la Bisbal i d'aquest país. Hi haurà gent que es passarà moltes hores, que es passaran tota la nit tornejant, i no tornejant, també bellugant fustes, posant els plats a mordre, que estan veient que és bastant complicat, que és una feina de tothom, i això és un plaer absolut, i des d'aquí donar les gràcies, perquè de veritat és una cosa molt i molt maca. Cap amunt, Vindrà un camió, i aquest camió anirem llançant tots els plats en aquest camió, i el que fa és fang pur i dur, torna a la fàbrica i es torna a reciclar tot sencer i es tornarà a fer fang, vull dir, cap problema.